Terrassa tindrà una nova ordenança per a la convivència democràtica que substituirà l'antiga norma del bon govern i la convivència que regula l'utilització de l'espai públic. El nou document que aquest dijous aprovarà el ple avança en els valors de la corresponsabilitat amb l'administració, la participació ciutadana i el compromís d'unes relacions veïnals centrades en el respecte als drets democràtics i al bé comú. L'ordenança el que està establint és fonamentalment quines són les obligacions de l'administració pública en relació a aquest bé comú, per tant, el dret a la ciutat i aquest espai públic que té el conjunt de la ciutadania, tothom que vivim i treballem a la nostra ciutat, i quines són les garanties democràtiques per les quals hi hagi un espai de convivència, un espai de relació i, per tant, un compromís i una corresponsabilitat per part de tothom. Una de les novetats és que les possibles sancions per l'incompliment de l'ordenança es pagaran amb hores de compromís social. Aquella persona, doncs, que ha fet un mal a aquest espai públic o ha trencat aquesta convivència per part de tothom, doncs haurà de reposar això, doncs, amb aquest retorn de cara a la ciutadania. Per tant, hi ha aquest compromís respecte a la societat o a la ciutat. L'altra novetat és la creació d'un Consell Ciutadà de Convivència Democràtica, un òrgan presidit per la síndica de Greuges i format per representants d'entitats i persones a títol individual. Aquest Consell avaluarà el compliment de la normativa i el seu desenvolupament, així com que les hores de compromís social s'adaptin a la tipologia de la falta. L'objectiu de la nova ordenança, en la qual hi han fet aportacions nombrosos col·lectius de la ciutat, és garantir l'expressió democràtica a la ciutat, fomentar la convivència i garantir l'espai públic com a bé comú de tothom. Un grup d'estudiants de primer de batxillerat de l'Escola Mare de Déu del Carme han estat guardonats en el Congrés Water is Life 2014, celebrat recentment a Singapur. El seu treball reprodueix a escala diferents aqüífers i analitza quant temps necessiten per descontaminar-se. El seu estudi ha estat distingit com el millor entre els 32 presentats per diversos països del món, com Alemanya, Holanda, Dinamarca, Austràlia, el Japó o Singapur. Per aquest motiu han estat rebuts per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i pel regidor d'Educació, Manel Pérez. Hem fet unes maquetes i veure com reaccionen diferents tipus d'aqüífers a diferents tipus de contaminants, perquè aquí a Catalunya, doncs, hi ha aquest problema de la contaminació d'aqüífers, i veure, doncs, el temps que triguen a netejar-se i comparar i tot. Als alumnes els ha servit força fer aquest treball de recerca perquè hem treballat amb contaminants del nostre territori. Hem utilitzat salmorra, que la tenim, jo soc de Sallent, i allà la salmorra la tenim bastant a prop. Hem treballat també com a contaminant amb purins, que aquí a la terra de l'Osona també contaminen els aqüífers, i per últim hem fet contaminació fecal, com si una tuberia de clavegueram s'hagués trencat. I el fet de treballar amb contaminants del territori els ha fet adonar, doncs, de que realment els aqüífers són coses que es poden contaminar. El grup d'estudiants del Carmel era l'únic provinent de l'estat espanyol que participava en aquest congrés internacional. Dimarts que ve s'inicia la novena edició del curs d'estiu sobre la Unió Europea, que se celebrarà durant el mes de juliol a la Biblioteca Central de Terrassa. El curs és gratuït i s'adreça a aquelles persones que vulguin conèixer els seus drets com a ciutadans de la Unió Europea i analitzar la situació que vivim actualment de la mà de diversos experts que parlaran d'Europa des de diferents punts de vista i motivaran per a reflexionar sobre les qüestions europees més actuals. El programa està format per 4 sessions que tindran lloc els dies 1, 8, 15 i 22 de juliol, de 6:45 a 8 del vespre. El curs començarà dimarts 1 de juliol amb una presentació a càrrec del regidor de Relacions Europees i Internacionals de l'Ajuntament de Terrassa, Juan Antonio Gallardo, i continuarà amb la conferència Transcendència i percepció del vot a les eleccions europees de la mà del redactor d'Informació Política i Anàlisi Electoral de La Vanguardia, doctor en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona i professor de Periodisme de la Pompeu Fabra, Carlos Castro.
El dimarts 8 de juliol, la professora de Dret Internacional Públic de la Universitat Autònoma de Barcelona, Susana Beltrán, parlarà dels primers resultats de la iniciativa ciutadana europea. El curs continuarà dimarts 15 de juliol amb la conferència sobre la Unió Europea a l'Espai Mediterrani a càrrec d'Anna Terrón, representant especial i portaveu del Secretariat de la Unió pel Mediterrani. La formació acabarà dimarts 22 de juliol amb el discurs de Lina Pilup sobre la nova Europa resultant de les eleccions de 2014. Per assistir al curs cal formalitzar la inscripció gratuïta abans del divendres 27 de juny per internet, presencialment a les oficines d'atenció ciutadana de cada districte o per telèfon. En acabar el curs es lliurarà un certificat d'assistència atorgat per l'Ajuntament de Terrassa i l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona als inscrits que acreditin un mínim d'assistència a 3 de les 4 sessions. Pedro García s'ha convertit en la tercera baixa del Terrassa Futbol Club, segons ha fet oficial el club agarenc, després de les d'Oriol Dot i Gallar. El davanter no ha acceptat l'oferta de renovació i Badalona o Muntanyesa són les seves principals destinacions de cara a la propera temporada. Qui sí continuaran seran David Batanero i Sergi Pérez. El migcampista de Sallent, després d'una estira i arronsa amb el club agarenc per la proposta econòmica que li havia ofert, ha arribat finalment a un principi d'acord per continuar una temporada més. De l'actual plantilla, només falta resoldre el futur del defensa Àlex Alba, que podria fitxar pel filial del Sabadell. El Terrassa també ha comunicat que el porter Jaume Bracons serà cedit al Montcada, equip que milita la primera catalana, mentre que falta per saber la destinació de Juancho. Amb Batanero i Pérez, el tècnic David Pirri compta actualment amb 16 jugadors per afrontar la propera temporada. 13 de l'actual plantilla, Àngel Pérez, que torna a la seva sessió al Mollet, i els únics dos fitxatges fins ara. El porter Eric Ayala, procedent del Cerdanyola, i el lateral dret, Guillem Ramon, de l'Europa. Fa uns mesos els parlàvem d'un grup de ciclistes terrassencs que es van animar a participar a la Titan Desert, una de les proves més dures en BTT. Ara ens fixem amb l'equip Cuques de Llum, també de Terrassa, que participa per primer cop a la Transpir i que demostra el creixent interès que hi ha per aquest esport a la ciutat. Aquesta vegada els 700 quilòmetres al desert es traslladen a la muntanya. La Transpir es disputa del 29 de juny al 5 de juliol i és una travessia que creua de punta a punta els Pirineus, de Roses a Hondarribia. Hi ha 7 membres del Cuques de Llum que afronten aquest repte després de 8 mesos de preparació guiats per un entrenador. Per tots aquest és potser el repte més gran, no? O sigui, el fet de que sigui una prova per etapes, de que sigui una prova molt llarga, la primera setmana de juliol, on podem trobar-nos pues, al Pirineu condicions climatològiques adverses, molt variades, podem passar de calor a fred, podem passar de pues, bueno, moments complicats, però realment sí que és una de les proves més dures a les quals ens enfrontem. No? El repte més important pues, serà durant les hores de que potser fa més calor, pues, estar pujant ports de muntanya pues, és unes condicions que es fan realment dures, no? Especialment quan ja portes 80 quilòmetres a les cames i ja veus que encara queden 30 o 40 per acabar. La novetat d'aquest any és que la Transpir es recorre en 7 etapes en lloc de 8. Són uns 100 quilòmetres diaris amb desnivells positius acumulats que s'acosten als 3.000 metres. Bueno, d'entrada, pues, quan et planteges el repte, d'entrada l'objectiu número 1 és acabar-ho, és ser possible completar totes les etapes sense haver d'abandonar cap etapa. Aquest és el principal repte que ens hem marcat. Lògicament, aquesta és una prova que ja van equips professionals també, i llavors els equips professionals, doncs, el seu repte és fer-ho en menys de tantes hores. Estem arribant a un moment de confiança en el fet de que, bueno, de que creiem que ja han passat els moments pitjors de més càrrega, de més fatiga, de més cansament, i jo crec que ara arribem a un moment que jo crec que tots set estem preparats a no sobradament, però sí que crec que amb la confiança suficient com per afrontar un repte com aquest. El circuit porta això també, home, no? Sí.
El 23è Premi de Novel·la d'Intriga Ferran Canyameres ha quedat desert perquè cap dels 17 originals presentats s'adiuen amb el tema proposat ni assoleixen la corresponent qualitat. Així ho ha exposat el jurat aquest dimecres al vespre a la Nova Jascaba en la 21a edició de la Nit del Misteri, una de les grans vetllades literàries de la ciutat. D'altra banda, l'edició 26 del Premi Ferran Canyameres de Narracions Curtes, al qual s'hi presentaven 42 originals, ha estat per Cors de Pedra i Animals de Fusta de Montserrat Torres, que s'emporta els 800 euros de premi cap a Lleida. El 20è Premi Maria Rovira de Narracions Curtes pels alumnes de 14 a 16 anys ha estat per Quelcom fa pudor de Socarrim, de Martí Casals, de Barcelona. El jurat ha atorgat un finalista en aquesta categoria per Pànic a mitjanit, de Meritxell Nico, de Castelló, però en canvi ha declarat desert el premi en la categoria d'alumnes d'ensenyament secundari de 17 a 19 anys. La 13a edició del Premi Maria Montserrat Uller de Narracions Curtes per alumnes de 5è ha estat per El misteri del meu cognom, de Joan Salvatella, mentre que el premi pels alumnes de 6è se l'han dut a Nabuc per Tortura d'aràcnids, tots dos alumnes de la Tecnos i que han destacat entre els 41 originals presentats. El 10è Premi de Poesia Enric Gall, amb 13 obres presentades i dotat amb 600 euros, ha estat per Teresa Serranià pel seu poemari Misto espantat. En l'acte organitzat per Òmnium Cultural s'han condemnat els últims atacs al català i s'ha recordat el dret a decidir en un país normal, lema de la campanya de l'entitat cultural. Aquesta feina de treballar per anar endavant culturalment, sabem que en aquests moments passa per aconseguir l'exercici d'expressar la nostra voluntat a les urnes el dia 9 de novembre i després seguirem treballant amb tota normalitat en un país que ja finalment haurem aconseguit que sigui normal. Els països són la voluntat, l'expressió de la voluntat majoritària. Així ha de ser en democràcia i jo espero que també sigui així i que arribem a tot això des de la convivència, des del respecte, que penso que són els grans valors que també tenim com a societat. L'acte ha comptat amb el quadre de veus de Ràdio Municipal de Terrassa, que ha interpretat un fragment de la novel·la titulada El professor de Coïmbra, de Francesc Planes, editada per Pagès Editors i guanyadora del Ferran Canyameres de l'anterior edició. El saxofonista Guim García Balàs i el pianista José Alberto Medina han posat la banda sonora a ritme del millor jazz.